senyor Carvala. Ara serà el torn dels diferents grups parlamentaris i per aquest motiu demano al vicepresident, diputat Roger Montañola, si em pot substituir un segon. Gràcies. Quedo aquí. Sí. Soc jo que no. Hem quedat que 7 minuts. Bé, doncs comencem la part de les intervencions dels grups parlamentaris. En primer lloc, té la paraula el diputat Jordi Soler per part d'Esquerra Republicana. Gràcies, president, i gràcies de nou al senyor David Carvala i a la resta de membres del moviment o de l'entitat Unitat contra el Feixisme i el Racisme que avui ens acompanyeu en la sessió de la nostra comissió. Gràcies també pel retrat que heu fet de la situació dels partits feixistes o de populistes de dreta o d'extrema dreta, tant a Europa com a Catalunya com a Espanya. És una situació que a nosaltres també ens preocupa, l'auge en determinades latituds, en determinats països europeus d'aquests moviments, i ens preocupa perquè les democràcies no podem abaixar mai la guàrdia davant d'aquests moviments, i això especialment no ens ho podem permetre a Europa. Al nostre continent hem escrit algunes de les pàgines més ignominioses de la història de la humanitat, precisament en bona part a causa del naixement i de la presa del poder per part dels grups nazis feixistes d'extrema dreta, i per tant no hem de permetre mai que hi hagi la més mínima possibilitat de que la història es pugui repetir en aquest sentit. L'extrema dreta, com vostè molt bé ha explicat, a Europa adopta diferents formes, van més o menys disfressats, però crec que hi ha un substrat comú en l'auge que hi està havent en diferents països d'aquests moviments, i és que es beneficien de la crisi financera, de la crisi econòmica que estem patint els darrers anys, i a més aquests moviments s'enforteixen en un context de decepció generalitzada dels ciutadans europeus envers els principals partits polítics, o diguem-ne els partits polítics tradicionals, institucionalitzats, i també un cert allunyament i una certa decepció en relació amb les institucions de la Unió Europea. Crec que aquests dos factors, especialment si conflueixen, són un bon caldo de cultiu perquè aquests moviments desgraciadament proliferin i que puguin desenvolupar el seu discurs populista, intentant mobilitzar el que ells anomenen el poble i aixecar-se contra una classe política que ells sempre consideren corrompuda, que ells sempre se'n situen al marge i que ofereixen solucions apel·lant a l'esperança de la gent, però que evidentment no són solucions, sinó que són receptes absolutament simplistes a problemes molt complexos que no es poden tractar des de l'òptica del blanc o negre. Aquests moviments també acostumen a glorificar identitats nacionals, per tant, acostumen a ser moviments nacionalistes excloents, moviments nacionalistes més propis d'altres èpoques i que sortosament no tenen absolutament res a veure amb moviments sobiranistes com el nostre. Sigui com sigui, els populismes de dretes s'extenen en l'espai públic europeu i troben certes facilitats per penetrar en els discursos polítics de l'espai més tradicionalista o fins i tot moderat d'Europa. I per tant, aquests discursos, aquestes organitzacions, aquesta a vegades complicitat o connivència amb aquests grups són realment perillosos per la salut de les democràcies europees, i no només per les democràcies europees, sinó pel propi futur del projecte europeu. Recordem que
que Marianne Le Pen, la líder del Front Nacional, va dir una vegada que m'interessa tant Europa que lluito contra ella amb totes les meves forces. Per tant, no només una amenaça per la salut de les democràcies, sinó també per la salut del projecte europeu. I ara que estem a les portes d'unes eleccions europees per renovar el Parlament Europeu el 25 de maig, doncs també hi ha una preocupació generalitzada de que aquest tipus de moviments surtin reforçats de les eleccions, i no només això, sinó que es puguin constituir amb un grup parlamentari propi. Per exemple, el novembre passat hi va haver una reunió entre la líder del Front Nacional i en Geert Wilders, on es van comprometre a tirar endavant la European Alliance for Freedom, que necessitaria 25 eurodiputats per constituir-se com a grup parlamentari, i segurament podria comptar amb aquests dos grups podrien comptar també amb la complicitat de partits com la Lega Norte. Per tant, probabilitats grans que hi pugui haver un grup populista d'extrema dreta organitzat al Parlament Europeu. Ja n'hi va haver un fa 4 o 5 anys, que tenia un nom que ara no recordo, recordo que era divertit, però no recordo divertit en el sentit que era una mica estrafolari, però va durar molt poc, i ara, malauradament, les perspectives que es puguin organitzar dins del Parlament Europeu són fortes. Pel que fa a la situació a Catalunya, la radiografia que ha fet vostè efectivament és de la presència institucional a nivell local d'aquests 67 regidors del partit Plataforma per Catalunya. Ens congratulem per això que tots plegats, el poble de Catalunya, haguem estat capaços de barrar de moment el pas a l'accés de l'extrema dreta en aquest Parlament, però sí que també vull dir que compartim una certa sensació que a vegades a casa nostra no es fa tot el que s'hauria de fer per lluitar contra, diguem-ne, els grups feixistes i nazis més radicals que sabem que proliferen al nostre país, proliferen en aquesta ciutat on ens trobem ara, i a vegades tenim la sensació que des de determinades instàncies no es fa tot el que s'hauria de fer per no lluitar contra ells només, sinó també erradicar-los, perquè les nostres democràcies no ni volen ni poden permetre's l'existència d'aquest tipus de moviments. Com que se m'acaba el temps, voldria plantejar-li ràpidament alguna pregunta per la seva següent intervenció. M'interessaria saber, Unitat contra el Feixisme i el Racisme, com s'organitza internament, com es coordina entre vostès, perquè són moltes entitats que estan aixoplugades sota Unitat contra el Feixisme i el Racisme. Si es coordinen amb moviments semblants a nivell europeu i a nivell internacional, i també m'agradaria preguntar-los si s'han sentit amenaçats vostès personalment, però també com a organització, per grupuscles de tipus nazi i feixista en el nostre entorn. Moltes gràcies. Gràcies, senyor diputat.